Hola, Alicia, què tal? Com estàs? Molt bé. I tu què tal? Bé, mira, venia pensant justament en el màster de Direcció de Recursos Humans que hem fet, en un lloc i en un altre. Molts anys, ja? Uns quants, no direm quants. Però tu recordes la definició, farem un petit examen, la definició que vam fer llavors del que és una empresa, del que era una empresa? Era una mica simple, no? Deia que era un grup de persones que juntes estaven organitzades per aconseguir guanyar diners. Absolutament, molt bé. Més o menys així. Perfecte. Però tu creus que aquesta definició és vàlida? No. Encara? Jo crec que no. Avui en dia... És qüestionable, eh? Sí, és qüestionable. Hi ha molt més elements. I, de fet, és que les empreses ara ja, les persones no les veuen només per guanyar diners, no? Veuen les persones d'una manera més holística. La relació entre empresa i col·laborador o treballador ha variat de forma significativa. Justament avui veiem un Happy Mode i una persona que ens va explicar la seva vivència de com l'empresa va veure en ella molt més que només una professional. Ah, sí? Doncs em penso que la tens aquí. Ja la tinc aquí, vaig a buscar-la. Avui tenim amb nosaltres la Sílvia Aparicio. Ella és la directora de persones de King, la del Candy Crush, i ve a parlar-nos dels valors de la seva empresa. Hola, Sílvia, benvinguda. Hola, moltes gràcies. Com estàs? Doncs molt bé, la veritat. Sí, moltes gràcies per haver vingut. La veritat és que per nosaltres és un plaer tenir una dona com tu aquí en el programa. Doncs gràcies a vosaltres. Per mi és un plaer estar-hi aquí, o sigui que gràcies per pensar-hi en mi. Bueno, poquet a poquet t'anirem coneixent en aquesta estoneta que estarem. El primer és que, bueno, ja ho hem dit a l'entrada del programa, tu treballes a King, que és l'empresa del Candy Crush. Correcte. Sou líders, si no m'equivoco, en tot el que és en l'entreteniment en el mòbil. Mm-hmm. És una empresa anglosueca, sí? Mm-hmm. Correcte. Però, bueno, tu ets la directora de persones de King actualment, però més enllà d'una mica d'aquesta responsabilitat que tu tens a King, qui és la Sílvia? Doncs... Bé, la Sílvia són moltes coses, no? Jo, si m'hagués de definir a nivell personal, em diria que soc una persona doncs, molt afortunada, no? Sí. I em considero una persona afortunada no pel fet de que no hagin passat coses, no?, dures a la vida, sinó pel fet d'haver-les superat i haver-ne sortit més fort, no? Llavors em considero, per exemple, doncs, ja que estem parlant de l'àmbit professional, em considero molt afortunada d'estar en una empresa com a King i estar en un lloc on l'ADN, on la cultura, on els valors de l'empresa són molt semblants als meus propis, no? Sempre dic a les persones quan busquen feina, no?, busquin llocs que siguin semblants a ells mateixos, perquè així tota la teva energia la pots invertir a fer bé la teva feina, no? A tenir noves idees, i en comptes d'intentar adaptar-te a un ambient que no és el teu. I poder treballar en una cosa que és la teva passió, en la quantitat d'hores que ens hi passem, per mi és una gran sort. Escolta, en King és anglosueca, però en canvi esteu aquí a Barcelona. Quantes persones esteu treballant aquí a King? Doncs la veritat és que és una de les oficines grans de King, aquí a Barcelona. Sí? I estem al voltant d'uns 600 treballadors. Vale. I, com bé has dit, estem també a Londres, estem a Estocolm, a Berlín i també a altres ciutats dels Estats Units. Explica'ns una mica de King. Quants anys té aquesta empresa? Una mica algun fet destacable? Doncs, a veure, a mi m'agradaria parlar de lo que fa King, no? Que al final és una l'opció d'aquestes peces d'entreteniment, no? Quan estàs, per exemple, doncs no sé, a l'autobús o quan estàs, o no sé, et vols desconnectar, no? Sí. Que en aquests temps és tan important, doncs, tenir aquestes peces d'entreteniment i bé, una dada que jo crec que és important compartir-la, no? Per més o menys tenir la idea de la quantitat de persones que hi arribem. Sí. Aquest primer trimestre del 2021 hi han hagut 258 milions d'usuaris actius mensuals. Uau. No? Uau. Llavors, el fet d'arribar a tanta gent i de poder proporcionar aquesta estona de,
de desconnexió, és, la veritat és que és molt gratificant. És una xifra que impressiona, no? Deu impressionar la gent que esteu treballant a King. Sí, la veritat és que ens sentim molt orgullosos. A part de la part de cultura i de valors que et deia abans, òbviament, doncs, arribar a aquesta, no? aquest número de persones amb sagues com la de Candy Crush, òbviament, no? Però també Farm Heroes, Pet Rescue, Babel Witch, altres jocs, no? Tenim fins a 200 títols, no? Diferents. Imagina't. Doncs és molt gratificant. Que bé, m'alegro molt. Escolta, nosaltres ens vam conèixer, que la gent no sàpiga, fa molts i molts anys, quasi 20 anys. Quasi 20 anys. Jo et vaig conèixer quan tu tot just començaves pràcticament la carrera professional. Tu ets enginyer en telecomunicacions i en aquests 20 anys és veritat que has treballat a moltes empreses de caire així internacional, però més enllà de ser enginyer també ets una apassionada de les persones, del seu talent. De fet, ets la directora de persones, et dediques una mica a això. Però més que tot això, ens deies abans que una mica el que més t'agradava de King eren els seus valors. Explica'ns una mica la teva vivència, no?, personal en aquest sentit, que penso que és interessant compartir. I tant. Sí, a mi, diguem-ne que hi ha molts exemples, no?, on jo crec que King posa, mostra els seus valors, no?, però m'agradaria explicar la meva vivència personal, no? Jo vaig patir un càncer de mama fa 3 anys, sí. i justament King em va contactar quan justament acabava la quimio, estava entre aquella setmaneta de descans que et donen entre la quimio i la radioteràpia. Vale. Llavors, clar, quan em van contactar vaig dir, ostres, ara, perquè King era una empresa que sí que havia estat sempre al meu radar, per el que parlem, per el tipus d'empresa que és, etc. I clar, quan em van trucar, vam tenir una primera conversa, no? I la veritat és que era un projecte apassionant, era una posició doncs de responsabilitat, bueno, un caramel, no? I llavors, quan em van tornar a trucar, em van dir de continuar, abans de res els hi vaig escriure un email amb una miqueta la meva situació, no? Vas sentir que ho necessitaves compartir, no? Totalment, que havia de ser absolutament transparent i fins i tot els hi vaig enviar una foto fent el gamberro amb els meus fills, però una foto d'aquell moment, òbviament, m'estava començant a sortir el cabell. Clar, no tenia res a veure físicament amb la noia que havien vist a LinkedIn, no? Llavors, doncs això, vaig enviar aquest correu i el que em van dir és, Sílvia, si tu vols continuar per nosaltres, no hi ha absolutament cap problema. Déu-n'hi-do. I després de diverses entrevistes més, em vaig incorporar i bueno, ara farà 2 anys, al juliol, i crec que és una mostra, no?, de que hi ha empreses on els valors no són només paraules boniques escrites en una presentació o escrites a la paret, sinó que realment es posen en marxa, no?, i realment ho pots no?, copsar. Exacte. Perquè jo suposo que quan tu vas llegir aquella resposta de que no passa res, no, Sílvia, si tu vols seguir endavant amb el procés, nosaltres volem seguir. De fet, tu m'ho deies un dia, no? Realment vaig pensar que m'ho deien per dir, no? Sí, tranquil·la, seguim amb el procés, no? Clar, exacte, no? Hi ha un tema de òbviament, no?, de que no pots... no pots dir que no a una persona, no?, per aquest motiu, però clar, evidentment, després d'aquella va venir una altra i una altra, no? Llavors es va demostrar, doncs, que no, que realment tenien aquest interès professional, que a nivell cultural, com deia abans, també hi havia encaix, i que si jo em trobava bé, per ells estava perfecte. I també és una... va ser un, diguem-ne, no només a nivell professional, sinó a nivell personal, va ser un empoderament molt important, perquè es parla molt del càncer i es parla molt dels tractaments, perquè òbviament són durs, o sigui, es parla molt de que se't cau el cabell, les nàusees, tot això, però hi ha altres aspectes que també, no, afecten, impacten pacients de càncer, per exemple, a la seva vida laboral, no? Clar. Gent que ha perdut feines, gent que els hi costa moltíssim trobar una altra feina, no? Llavors jo també volia fer una cridada d'esperança, no? De dir, n'és possible, hi ha empreses que realment et voldran... Que creuen en les persones, no? Correcte, exactament, no?
Llavors, doncs això, si hi ha algú que ho està patint o que té algun familiar que ho està patint, crec que és un missatge important de compartir. Uh-huh. És bonic, la veritat és que sí, perquè a més, justament fa molt poques setmanes que he sabut d'una persona que justament estava en aquesta situació i que la seva empresa el va acomiadar just el dia abans que l'operessin, no? I clar, és realment l'altra cara de la moneda d'aquesta situació que tu estàs explicant, no? La teva empresa va apostar per tu i va creure, imagino que això ha generat un vincle des de l'inici superfort de tu amb la teva empresa, no? Realment. Totalment, totalment. O sigui, jo sento els colors, bueno, moltíssim. I a part, perquè ho veig, no, clar, no ho veig només amb mi, jo crec que és una història molt, molt potent i molt maca de compartir, sí. Però, per exemple, també ho he pogut veure ara, com s'ha tractat tot el tema de pandèmia, etcètera, etcètera, no? I les facilitats, les ajudes, quan hi ha hagut pues, alguns casos, etcètera, etcètera. La comprensió, no? M'imagino. Totalment, totalment, i volcar-se a les persones, no? Llavors, la veritat és que molt orgullosa i sí, que com bé dius, un link especial. Escolta'm una cosa, en el sector on vosaltres el moveu, en aquest sector tecnològic, realment és complicat trobar talent, no? Sabem que hi ha una veritable guerra pel talent. Com ho ha fet King per no... Tu que més et portes aquesta responsabilitat de les persones que teniu, com ho ha fet per no apartar-vos d'aquests valors? Perquè m'imagino que quan costa tant trobar el talent que necessites, deu ser fàcil, no? Com diuen, escolta, verifiquem que la persona tingui les competències tècniques que necessitem i mira, si no té l'alineació amb els valors, és igual, passem-ho, no passa res. Yeah. Com ho feu? Doncs, bueno, sempre he esperat que algú em fes una pregunta per poder dir això, però m'encanta que em facis aquesta pregunta. No, és veritat, perquè és un error molt, molt comú i molt humà el fet de tenir una persona, estar entrevistant una persona i veure el talent, no? les capacitats que aquesta persona té, i juntament amb les presses que normalment es té quan busques un perfil, no ho busques perquè ho necessites, llavors és una combinació en la que moltes vegades doncs tens la temptació de caure. No? Aquí tenim molta, molta cura de qui incorporem i valorem tant no només l'aptitud en P, no? Sinó l'actitud en C. No? Llavors, en tot el procés, tothom qui veu aquesta persona valora les dues coses. I quan parlem d'ambdues coses, perquè l'actitud és tan important i és tan difícil de canviar, sobretot si la persona no té la voluntat de canviar-la, no? Perquè per aquella persona potser ja està bé, no? Com és. Llavors, és molt important balancejar les dues coses. Interessant. I quan m'imagino que amb la gent que ja està dintre, que ja forma part del vostre equip, d'alguna manera deu tenir iniciatives per cultivar aquests valors, no? Perquè aquests valors no es perdin, que sempre estiguin vius. No sé si ens podries explicar alguna o com ho feu. Doncs diguem-ne, nosaltres creiem molt en l'exemple, no? O sigui, que començant pels nostres mateixos els responsables, no? Doncs, molts entrenaments, moltes converses per veure la importància que té el, no només dir A, B o C, però, sinó també fer A, B i C, perquè el seu model és molt important. No? I després moltes iniciatives per part dels treballadors mateixos. No? Sí? Per exemple, en temes de diversitat, no només de gènere, sinó de cultures, etc. Clar, hi ha moltes, moltes cultures dintre de King, no? moltes nacionalitats. Llavors, és realment un ambient on realment es valora que aquesta humilitat, aquesta obertura, el poder-te dir, ostres, doncs mira, això ho pots fer diferent, però dir-ho des del carinyo, tenir aquesta mescla de passió i de cura, no? Per les coses, que crec que és la fórmula de l'èxit, no? Que ha tingut. Mm-hmm. És a dir, que és una mica liderar amb l'exemple, no? Viure els valors que vols que la gent tingui, no? Que cultivin. Jo crec que és molt important, no? Jo crec que ja no a King, jo crec que en general la màxima de fer el que dius i dir el que fas és superimportant, no? A nivell de transparència i a nivell de compromís, no? Ostres, jo he dit que faria això, doncs fem-ho, no?
crec realment que és importantíssim. Molt bé. Mira, Sílvia, nosaltres sempre al final de les entrevistes fem una pregunta a totes les persones que venen, i també te la faig a tu, que és una mica com veus el futur. Com veus el futur, Sílvia? Doncs jo el futur, a veure, jo sóc una optimista patològica, per tant, filtreu, no? Filtreu el que puc dir, no? Estàs de Monday Happy Monday, ja veus que totalment, nosaltres... Totalment, jo estic a mi salsa, no, totalment, no, és veritat. Però jo veig un futur, bé, òbviament, primer de tot, un futur en el que a poc superarem aquesta pandèmia, a poc doncs, ens en sortirem, òbviament haurem encara de ser responsables i curosos, no? Però a poc tornar a la normalitat i poder aquestes famílies que s'han vist afectades econòmicament que puguin sortir-se'n, no? Veig un futur molt divers. O sigui, veig un futur on la diversitat no és quelcom que s'ha de parlar, sinó que és la normalitat, no? Vale. El fet de ser diferent aporta noves formes de pensar, noves idees, noves formes de fer. Per tant, veig un futur on ser diferent és un valor afegit. Serà una riquesa, no? Correcte. I ja parlant de diversitat, m'agradaria aprofitar també per dir que m'agradaria veure un futur on veig a noies, a dones, dedicant-se a carreres, a professions que estic veient per la meva experiència actual a King, que són una passada, que realment, ostres, doncs val molt la pena que doncs puguin entrar en aquesta... Nosaltres estem de debò, no?, superinteressats en fitxar, doncs, per exemple, més noies a la part de tecnologia, no?, més programadores. Jo quan vaig fer Telecos no arribàvem al 10%, però ara tampoc és que hagi... No, no ha crescut gaire més, no? No ha crescut gaire més. Llavors, doncs, poder donar visibilitat d'aquestes carreres professionals, no?, i veure doncs, això, més diversitat de gènere, en aquest cas, en aquestes professions. I, per últim, veig un futur on, òbviament, no puc deixar de dir-ho, on s'investiguen malalties, com per exemple el càncer, i donen l'oportunitat a més persones a tenir doncs, això, un futur i un que sigui bo. Molt bé, moltes gràcies, Sílvia. Moltes gràcies pel teu testimoni, per la teva transparència en explicar-nos tot això i també per la teva inspiració. Ens anem amb aquest futur que has dibuixat, que jo també el compro, eh? També m'agradaria subscriure. Creuem tot el creuable. Gràcies, Sílvia, un plaer tenir-te aquí. A vosaltres, moltes gràcies. Què, Maite, què tal? Molt bé, m'ha agradat molt l'entrevista de la Sílvia. T'ha agradat? Molt emotiva, a més. Tenia un component... Amb un tio molt bonic. Sí, jo crec que és una... No sé si és les primeres vegades que tenim al programa una persona que explica una experiència personal així tan... Crec que és de les primeres vegades, efectivament. Sí, veritat. Sí, sí, sí. A més, ella s'autodefineix, la Sílvia, com una persona afortunada. Sí. No? Realment, per molts motius, no? Està clar que, malgrat la malaltia, ja està treballant, està al peu del canó i a més, amb una empresa doncs, com King, no? Com la que ens ha explicat, eh? Imagina't, un pedazo d'empresa, eh? I tant. Escolta, he fet resum. Som-hi, comencem. Començo, sí? Sí. Doncs mira, ens ha parlat una miqueta de la seva experiència quan es va incorporar... Bueno, una miqueta no, ens ha parlat molt d'aquesta gran experiència quan es va incorporar a l'empresa, malgrat el que dèiem de la seva malaltia. Que estava acabant el procés, no? Va fer el procés de selecció just quan estava acabant el seu tractament. Efectivament. Clar, pensem que King és una empresa molt gran. Ha parlat que és una empresa de 600 treballadors, déu-n'hi-do, I que ha arribat als 258 milions d'usuaris actius, és a dir, que va haver-hi un dia que es van connectar als jocs aquesta gran quantitat de persones. Aleshores, clar, estem parlant d'aquesta experiència amb una gran companyia, no? Algú pot pensar, bé, això amb les petites companyies és normal, no? Això que li ha passat a la Sílvia i aquesta fortuna que ha tingut, no? De que malgrat la seva malaltia s'hagi incorporat aquí, l'hagin incorporat. Algú pot pensar que això és digne de les empreses petites perquè es coneixen i tal, però on està aquí la gran sorpresa, on està és que resideix en que King és una gran empresa i malgrat ser una gran empresa, no? Que a vegades diem que les grans empreses no són, estan deshumanitzades i tal, doncs aquí tenim un clar exemple, no? De
tot el contrari, efectivament. Van confiar en el talent de la Sílvia i a pesar de totes les circumstàncies, veritat, van confiar en ella. Van confiar molt en ella i això entronca completament amb aquest concepte, no, de que és una empresa amb valors. Això vol dir que és una empresa amb valors de les que totes haurien de ser, de fet així, no? Els valors, ha dit la Sílvia, i crec que ho ha il·lustrat molt bé, no? Molt sovint nosaltres que anem a visitar, bé, quan, abans de la pandèmia anàvem a veure, sí, visitàvem moltes empreses, no?, dins de la nostra tasca comercial, i anàvem a veure molts clients, i alguns d'ells tenien els valors penjats en una paret. Sí, eh? És un típic, és un, no? És un clàssic, clàssic, eh? Sí. Que no està malament, eh? Compte, ara ningú se senti al·ludit de dir, oh, jo els tinc penjats a la paret, què vol dir això? No, això està molt bé. Sempre i quan... Algo més. Això és, que més enllà que siguin valors penjats en un mur de l'oficina, en una paret de l'oficina, doncs que siguin valors que realment, amb els que les persones i l'organització, la direcció, els líders, etc., tothom cregui realment amb aquells valors. Eh? Això és el que ha intentat explicar molt bé la Sílvia i crec que ens ha quedat molt clar. I ens ha quedat clar que King no és aquest el cas, no? Sinó que aquí realment hi ha uns valors i uns valors que viu tota la companyia. Ens ha explicat, després ha passat la Sílvia, ens ha explicat el seu cas personal, un cas que comparteixen malauradament moltes dones, no? Ha patit recentment un càncer de mama i va ser justament en meitat de, no? Quan estava acabant el tractament, oi? De quimioteràpia, que va ser quan la van cridar per incorporar-se a l'empresa, sí, i ella va tenir la valentia, Déu-n'hi-do, no? Va tenir, sí, la valentia d'enviar una foto. Va ser molt transparent. Sense cabell, no? Pràcticament sense cabell, no? Per dir, molt bé per la Sílvia, perquè va ser molt, penso que va ser molt sincera, dir, ei, sí, va posar les cartes boca amunt, exacte, no? Exacte, esteu contratant una persona que estic en aquest procés. Què vol dir estar en aquest procés? Estar en aquest procés vol dir que potser no puc estar al vostre 100%, no? Aquest 100% imaginari, que no vol dir no estar per la feina. Una persona pot estar en un procés de malaltia i pot perfectament treballar si és que aquesta malaltia, òbviament, no li impedeix fer la seva feina, no? Però si no, doncs ella va ser molt sincera, ho va explicar, i King li va dir, i on està el problema, no? Així que... a bordo, no? Benvinguda a bordo i va ser quan es va incorporar. Una passada, una història bonica, no? Una passada, que, sí, sí, que sí. És una història molt, molt bonica. Sí, sí. La Sílvia amb això, doncs, ha fet un crit, no? Jo penso que ha fet una mica de crida, de dir, escolta, en temps de càncer, no? Quan un pateix una malaltia com és un càncer, que és una malaltia greu, doncs trobar feina i ha posat de rellevància una problemàtica que comparteixen moltes empreses, malauradament. No és fàcil, a vegades, trobar feina quan una persona està en un procés de malaltia com aquesta, no? Que és una malaltia greu. És un estigma, potser? Jo, quan l'escoltava, deia, és un estigma. Sí, està estigmatitzada, com també les malalties mentals estan estigmatitzades. És a dir, tu t'incorpores en una companyia i dius que tens una esquizofrènia i jo estic segura que no, no? I quan moltes de les persones que ens rodegen, doncs, possiblement tinguin una malaltia d'aquest tipus, que tractada, ben tractada, no té per què impedir només treballar, no, ni molt menys. Per res, no? I aquí és on està la diversitat, no? És un altre tema del que ha parlat, ha parlat d'això, precisament, sí, la Sílvia, no? Ens ha parlat de que King és una empresa on hi ha molt bon ambient, on les coses es diuen bé, on la gent té passió per el que realment fa i on hi ha una gran diversitat. I quan parlem de diversitat, sovint, no, les persones tendim a pensar, diversitat vol dir que hi ha gent de molts països, que és veritat, eh? Gent de molts països, gent de moltes races, gent de moltes religions, de moltes ideologies polítiques, bla, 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 eh? Entenem que això és la diversitat, però la diversitat també és que hi ha persones que a vegades no estan passant pel seu millor moment de salut, i això també és diversitat. També ho és, i tant. És a dir, que si King té com a valor la diversitat, doncs... realment d'on buena fe de ello, de que són una empresa... Inclouen a tothom. Efectivament. També ha parlat de la importància, no? De dir, bueno, com fem una empresa amb valors? Doncs molt fàcil, bueno, molt fàcil, tenint, no? Captant i retenint persones que comparteixin els mateixos valors. Així I així, i aquestes, aquí és on rau la clau. Sí, ha dit que tothom que veu aquestes persones, no, en el seu procés de reclutament... Efectivament. Valora, no, avalua, diguem, tant la part més d'aptitud com tota aquesta part més d'actitud, valors, etc. I són capaços de renunciar
a les persones si no comparteixen els mateixos valors, que déu-n'hi-do, quina valentia també. Doncs sí. No? I per acabar aquest resum, acabo, reitero amb una frase que me l'he anotada perquè m'ha agradat molt, sí. i que d'alguna manera fa honor als líders de King, segons ella ha explicat, ha dit que són líders, o que lideratge, no? En el lideratge has de fer el que dius i dir el que fas. I em quedo amb aquesta frase com a colofón final del resum d'avui del programa amb la Sílvia. Super, Maite, m'ha agradat molt el teu resum. Gràcies, Alicia. Us ha agradat el programa d'avui? Segur que sí. Ha estat genial. I genials són els capítols que podeu recuperar a Fibracat a la carta. Recordeu-vos. I recordeu també que estem a les xarxes socials, a LinkedIn, a Twitter, a Instagram. Estem allà i volem parlar amb vosaltres. Molt bé. Llestos. Listo. A veure. Escolta, la setmana que ve...